Aquest matí també a l'església, volíem dir, a l'església de Santa Maria del Mar, s'han celebrat els funerals per l'exsenador Lluís Maria Xirinacs. La cerimònia ha estat multitudinària i han assistit 3.000 persones, segons la Guàrdia Urbana. Xirinacs se'n va anar criticant els polítics catalans. Avui se n'ha vist més d'un a la cerimònia del seu comiat. Unes 3.000 persones han fet petita la Basílica de Santa Maria del Mar per retre l'últim homenatge a Lluís Maria Xirinacs. Entre els assistents, representants de les forces polítiques excepte el PSC i el PP i representació institucional de la Generalitat i de l'Ajuntament. Més d'una hora de cerimònia oficiada per un dels membres de l'Abadia de Montserrat que ha volgut destacar el grau de compromís amb les llibertats i la pau de l'exsenador Lluís Maria Xirinacs. L'acte religiós s'ha acabat amb 5 minuts d'aplaudiments que han acompanyat el cos de Xirinacs fins a l'exterior. Al fossar de les Moreres, centenars de persones, tot i la pluja, han rebut el fèretre amb càntics a favor de la independència i un improvisat himne dels segadors. Durant l'acte, els membres de la Fundació Randa han recordat les últimes paraules que Xirinacs va deixar escrites abans de morir. Avui, la meva nació esdevé sobirana absoluta en mi. Ells han perdut un esclau. Ella és una mica més lliure, perquè jo sóc amb vosaltres, amics. Nombroses persones han volgut plasmar en els llibres de condol l'admiració i el respecte per al que va ser una de les persones més significatives en la lluita antifranquista. El fèretre ha quedat instal·lat a la seu del Memorial 1714, al mateix fossar de les Moreres. Fins a les 4 de la tarda, aquells ciutadans i amics que ho vulguin podran donar el seu últim i particular adeu a Lluís Maria Xirinacs. L'exsenador serà enterrat aquesta tarda al cementiri de Roques Blanques, prop de Castellbisbal. Oriol Pujador, TV3, Barcelona.